Bona tarda, altre cop, que veniu de l'altra sessió. Estem aquí, la Pepi, la Maria, jo mateix. Bona tarda, com esteu? Bé, mira aquí. Benvingudes a la sessió de la Comde. Sí, amb una nova sessió de la Comde. Última sessió de la Comde. Última, Ostres. Això vol dir que s'acaba... Última sessió ja, sembla que s'ha passat ràpid. S'acaba el curs i comença l'estiu, Que bé. Perfecte, però ens queda encara la sessió i l'hem d'aprofitar. Hi ha coses interessants avui a mostrar que us volem ensenyar. Per tant, primer de tot era saludar-vos. La Maria l'hem tingut a la part comuna, ha vingut a saludar, però li diem adéu i en aquesta part no hi serà. Aprofito per despedir-me. Li diem adéu. Bon estiu, Maria. Molt bona xarxa. Vinga, Maria. Gràcies, Maria. I ens quedem nosaltres, amb la Pepi, doncs fent aquesta part de la subxarxa, on avui tenim diversos temes. No en tenim només un, sinó n'hem preparat alguns temes que ens semblen que poden ser interessants. El principal, el primer que volíem tocar, era el tema de robòtica a les aules. Al centre esteu rebent la dotació de robòtica, que l'hem empezat a demanar, vam fer aquell formulari i ara ja està arribant a les aules. I llavors volíem dir, l'any que ve serà l'any fort de la robòtica i llavors l'any que ve a la Comde hi dedicarem alguna sessió o algun tema intens per parlar de robòtica i també de pensament computacional, no només robòtica, sinó pensament computacional, però ens semblava que era important o que era interessant fer un primer tastet, així només de dir, home, com estem fent la robòtica als centres? I volíem parlar una miqueta, no tota la sessió, però sí un tros de què s'està fent de robòtica a les aules. Llavors, de fet, després us passarem un vídeo, hem fet un vídeo, ens hem anat a 3 centres, hem estat gravant, els hem entrevistat, els hem preguntat com anava. Vam estar valorant si els fèiem venir aquí o no, però vam pensar que era millor que anéssim nosaltres allà per poder veure in situ el que feien. De fet, els hi vam dir, molt sincers, els hi vam dir no prepareu res, vindrem un dia que feu robòtica i us gravarem i parlarem amb vosaltres el que esteu fent, però no ens munteu cap muntatge, que no volem cap muntatge, volem intentar. Però això serà després. Primer, com sempre, volíem fer un mentímetre, sabeu que ens agrada fer els mentímetres, i agafeu el dispositiu i us volem fer un parell de preguntes justament sobre això, sobre robòtica. Si entreu al menti.com, el codi aquest 86 54 71 70, i farem un parell de preguntes per veure, com sempre, una mica com estem. Hem fet 2 preguntes, com que tenim gent aquí de primària, de secundària, d'infantil, d'EOIs, de CEFAs, tenim molta gent diferent, veureu que en les respostes hem fet 3 blocs perquè així tothom s'identifica en quina etapa està. Tindreu una primera pregunta i la resposta posarà primària no, primària no sé què, primària no sé què, una altra resposta que dirà secundària no sé què, secundària, i una altra que posarà altres. Per tant, quan respongueu, marqueu una de les opcions de la vostra etapa. Si sou de primària, doncs marqueu una de les opcions que comencen per PRI. Si sou de secundària, doncs marqueu una de les opcions que posen per SEC, no? I si són d'altres, doncs d'altres, no? La pregunta és això, al teu centre, els alumnes treballen amb la robòtica? Per tant, fan robòtica en algun moment o altre? En algun moment fan robòtica o no la fan? Comparteixo, no poso resultats encara. Aquí baix en petitet teniu primàries que diuen que no, primàries que diuen només en alguns cursos, primàries que diuen en la majoria de cursos i primàries que diuen en tots els cursos. El mateix després ho tenim en secundària i després ho tenim després amb altres, TEFAs, EOIs i de més. Treballeu, els alumnes fan robòtica en algun moment? Mira, el primer sí, però el tercer no. Com ho veieu, això? Què dieu que esteu fent en els centres? Comencem a tenir ja bastantes respostes. Per tant, ara ja ho posarem, no? La Verònica ens demana els d'infantil que responguin amb els de primària, perquè com que en general estan dintre dels centres de primària, doncs tenim una visió de centre. Perfecte, ens sembla perfecte, res a dir. Si voleu fer primària infantil junts, doncs primària infantil junts. Perquè no tenen l'opció específica d'infantil. De fet, com sabeu, això és anònim del tot i no té cap més... Sí, diu el Ferran, treballar amb Arduino es considera robòtica? Sí, les plaques són robòtiques, evidentment. No és només construir, sinó treballar amb plaques robòtiques, planar amb robots sencers. Fixeu-vos que no té cap... Estadístiques que estem aquí, per saber una mica com què passa i, evidentment, això està totalment esbiaixat, però ens agrada saber una mica els que estem aquí, els 249 que esteu en aquests moments connectats veient-nos, doncs a veure què passa i si hi ha diferències entre primària i secundària. Que això és extrapolable a Catalunya? Doncs segur que no, però ja que estem aquí uns quants, doncs ens agrada veure això. Vaig a posar els resultats que estan sortint i veiem si hi ha diferència. Fixeu-vos que
A primària, que també és veritat, hauríem de preguntar quanta gent de primària hi ha i secundària, perquè segurament sou més de primària que de secundària, per això aquests números, el que ens interessa no és tant a on t'arriben les barres, sinó les proporcions. Fixeu-vos que a secundària, doncs, la barra de no està pràcticament tan alta com les altres, en canvi, a primària no. Per tant, semblaria que a primària feu més robòtica que els altres, que a secundària. És robòtica primària que a secundària. Incideixo no pels números globals, sinó per les proporcions. Fixeu-vos que a secundària una tercera part, 13, respecte als que en diuen en alguns són 31, per tant, és una tercera part. En canvi, els altres estan pràcticament tots igual. Per tant, semblaria que el que esteu aquí feu més robòtica a primària que a secundària, i a primària, fixeu-vos que està dividit pràcticament en tres parts. Els que ho fan en tots els cursos, els que ho fan en alguns cursos i els altres. I, en canvi, a secundària també està així més igualat tot. Excepte en tots els cursos, que és el que queda més baixet, els altres queden només en alguns cursos. A secundària el no surt res, entenc, perquè hi ha el de tecnologia. El de tecnologia sempre fan robòtica, per això és quan hi ha una persona que diu que no, però la tecnologia no surt mai. Per què? Perquè hi ha tecnologia que ho fa, i si el de tecnologia no ho fa, té un problema. Els altres surten més o menys igualats, aquí més. I, en canvi, en els dels altres, on surt més és el que no, altres no, és el que surt més alta, evidentment, perquè és normal que en facin més, però no, també surten. En tots els cursos, per exemple, hi ha 3 persones de CEFAs i OIs, a més, que ho estan fent. Per tant, allò que és una mica irregular, però és interessant. Anem a la segona pregunta que m'interessa més. Responem una pregunta. La Maria del Carmen Sánchez ens diu que ens oblidem dels d'infantil. No ens oblidem dels infantil, els tenim ben presents, però és que, clar, hi havia tanta diversificació de les respostes que en algun punt havíem de tallar, però us tenim molt presents, us estimem molt i pensem en vosaltres de cara al proper curs. Sí, hem fet 3, infantil, secundari i altres, amb el sentit però per no posar... I els TEFAs també ens els estimem molt i tenim en compte, i també els de les EOIs, i també els de... A tothom. És que no acabaríem mai, per això hem agafat aquests 3 que els majoritaris no us sentiu, sisplau, oblidats, que no és la idea, era per fer una cosa... Fixeu-vos que ara aquí ja hi havia 4x3, 12 opcions de resposta. Si em tenim aquí a més, al final seria obligat. Anem a la segona pregunta, i deixeu-me ocultar els resultats que no es vegin d'entrada. Ara és... Molt bé, hem vist que tothom més o menys fa robòtica, alguns centres de primària no, però la majoria fa robòtica. Qui ho fa, això? Una sola persona? Doncs mira, aquella és la de robòtica i ho fa a tots els cursos que es fa, ho fa aquella persona. Són 2 o 3 que ho fan ells? No, és una part important del claustre o que és la gran majoria. Tothom aquí s'amarramanga i fa robòtica. Aquesta robòtica que es fa en el centre, evidentment, si no en feu al centre, doncs ja no contesteu aquí, però si heu dit que sí que al vostre centre es fa, qui ho està fent? Una sola persona. I aquí no hi ha bons i dolents, No una és bona i l'altra és dolenta. Estem intentant veure què passa amb els que esteu aquí. No diguem ni que una és bona i que, de fet, el vídeo parlarà d'això, i que no hi ha opcions bones i opcions dolentes, són opcions diferents i ja està. Però volem saber quina és la majoritària en els que ens esteu seguint. Si una persona concreta, que és l'especialista de robòtica, l'alliberem d'hores i, per tant, ella està fent la robòtica i ens sap molt bé i els naus ens acompanyen, doncs no és un, si són 2 o 3 perquè no donen l'abast i ja està. Doncs no. Hem format a tots els tutors i ho estan fent, per exemple, els tutors, o no, aquí tutors, especialistes i tot qui està posant, no? En el cas de primària o en el cas de secundària o en el cas dels altres igual. A veure què esteu dient. Fixeu-vos, que és el model que esteu seguint, que no hi ha res a dir. Una sola persona i no surt massa. Tant a primària com a secundària no és la més alta. En el cas de primària, la més alta són 2 o 3 persones. A secundària també són 2 o 3 persones. I és curiós, a secundària desapareix l'opció d'una part significativa del claustre i la gran majoria del claustre. Ningú. A cap centre dieu que hi ha una part significativa. No, o ho fan una persona, que deu ser de Tecno, o ho fan la majoria, són 2 o 3. En canvi, primària està una mica més diversificat. Tot i que hi ha 2 o 3 persones, que és la que surt més forta, fixeu-vos que hi ha centres, 11, 6 i 5, que diuen no, aquí ho fa bastanta gent del claustre. Per tant, aquí veiem diferències. En el cas dels altres, CEFAs, EOIs i de més, passa una mica el mateix. Fixeu-vos que la gran majoria del claustre no surt pràcticament ningú i els altres, doncs, ho feu molt poquets, per tant, són 4, són 5, és poc significatiu, no? Però aquí sí que és curiós veure la diferència entre primària i secundària. A primària la opció majoritària de sobres és 2 o 3 persones, a secundària també, però és curiós com les altres opcions, a primària sí que n'hi ha, no són la majoria, però sí que n'hi ha, en canvi a secundària desapareixen del tot. Doncs això era una mica el que volíem testejar, a veure què estàveu fent als centres. I ara volíem ensenyar-vos un vídeo
justament d'això, un vídeo de 3 centres. Un és de Tarragona, a l'Escola de Sant Jordi, l'altre és al Turó de Montcada i l'altre és a l'Escola al Palau de Girona. Són 3 escoles, en aquest cas 2 de primària i una d'educació especial, que, com us deia, vam fer això. Vam anar un dia i vam dir, vindrem tal dia, però no ens feu xous. No volem fer un aparador, agafarem la càmera i anirem passant per les classes i anirem gravant el que esteu fent. I el profe que estigui per allà o l'alumne que estigui per allà o el director o directora us farem 4 preguntes, però no ho fareu. I va ser així. Ens podeu creure o no, diguéssim, però us podeu dir que va ser així i vam veure coses i veureu que uns ho fan d'una manera, uns altres ho fan de l'altra i la idea era veure una mica com funcionava això. A veure si... Hi ha un denominador comú, Jaume, no? Les 3 escoles s'han atrevit a fer servir la robòtica i a utilitzar-la per motivar els seus alumnes i tenen professors que els agrada innovar, que els agrada provar coses noves i veure quin recorregut poden tenir, no? I comencen a encomanar la resta de mestres per tirar endavant projectes nous i renovar els recursos que tenen. I tant. Us posem el vídeo que dura 18 minuts, si no recordo malament, i després seguim. A veure si el vídeo funciona bé, a veure si tot enganxa bé. Poso el vídeo a l'escenari, vinga. En les últimes dècades, la tecnologia ha transformat gairebé tots els aspectes de les nostres vides i l'educació no n'és una excepció. A mesura que els avenços en robòtica avancen a passos de gegant, cada vegada més escoles i instituts estan integrant aquest recurs a les seves aules. La robòtica educativa no només ofereix eines emocionants per captivar l'interès dels estudiants, sinó que també els proporciona habilitats valuoses per al seu futur. El pensament crític, el treball en grup, la creativitat o la resolució de problemes en són bons exemples. En un món cada vegada més tecnològic, dominar conceptes com el pensament lògic o la programació és fonamental, i els robots són un recurs ideal per introduir aquests aspectes d'una manera interactiva i enriquidora. Les aules d'avui en dia estan fent un ús creatiu d'aquestes tecnologies amb la utilització de dispositius diversos. Des de petits robots compactes que ensenyen els conceptes bàsics de programació, fins a plaques programables que simulen entorns avançats. No obstant això, la robòtica va molt més enllà de simplement programar un dispositiu. La robòtica permet treballar competències específiques de diferents àrees i matèries i també permet treballar les competències transversals. Però l'adopció de la robòtica a l'educació no està exempta de desafiaments. La formació del professorat, el cost dels equips i la integració efectiva d'aquestes eines en plans d'estudi existents són alguns dels obstacles que cal superar. Tot i això, cada vegada més docents reconeixen el potencial transformador de la robòtica per involucrar i inspirar a l'alumnat. Els nens i nenes estan molt motivats amb el tema de la robòtica perquè d'una manera vivencial o d'una manera significativa, manipulativa, van adquirint diferents conceptes. L'alumnat està molt motivat, ells són d'una altra era, l'era de la robòtica, ells ho viuen d'una altra manera i només pel fet de tenir, quan ja veuen que la mestra de cicle superior porta els Lego o amb el Chromebook ja saben que faran el CoSpaces o amb els més petitets, els robots compactes, per a ells és una motivació afegida. La robòtica és un recurs més de la tecnologia que tenim. El que passa que sí que és veritat que hi ha molts alumnes que es motiven molt
L'escola ha d'anar lligada a la societat, no? Si la societat avança, l'escola també. Llavors nosaltres ens hem d'anar reciclant i donant als infants el que realment necessiten. I és molt important el pensament computacional, o sigui, és ideal que a l'escola es faci i es treballi. Al curs 2022-2023, el Departament d'Educació va posar a l'abast dels centres una dotació d'elements de robòtica educativa amb la voluntat d'impulsar-ne l'ús per millorar la competència digital de l'alumnat, utilitzant la tecnologia en pensament crític de manera transversal. En els darrers anys han proliferat moltes activitats extraescolars centrades en la robòtica. L'esforç de moltes associacions de famílies ha estat enorme per poder oferir-les, però vetllar per l'equitat implica oferir aquest recurs a tot l'alumnat. Amb aquesta dotació, això ara ja és possible. Organitzar com es treballarà la robòtica en un centre no és gens senzill. No hi ha cap àrea específica per treballar-la i, per tant, cada centre ha de cercar la manera que més s'adiu amb les seves especificitats. I dins d'un mateix centre es pot organitzar de maneres diferents segons els docents o segons els cursos. L'experiència de l'Escola Sant Jordi, de l'Ametlla de Mar, del Centre d'Educació Especial al Palau, de Girona, i de l'Escola El Turó de Montcada i Reixac ens permetrà veure com docents i alumnat utilitzen la robòtica en les seves aules. Segurament, l'ideal seria que tot el claustre estigués format i es pogués utilitzar la robòtica de manera transversal en pràcticament totes les àrees en algun moment o altre. Però arribar fins aquí requereix un procés llarg i cada centre ha d'anar fent el seu camí. No hi ha una sola manera i, segurament, no hi ha una manera millor que una altra. Cada centre ha de planificar la seva. Els 3 centres que hem entrevistat ens expliquen com organitzen ells la robòtica en el seu centre. Mira, vam començar amb les primeres robots compactes que vam tenir, que van ser els Bluebots i els Bbots, i a poc ho hem anat extenent i sobretot ara amb la dotació de robòtica del departament i amb projectes on han participat des de l'escola que ens afavoreixen l'ús de la robòtica, ho estem estenent per tal que arribi a totes les aules. Dir també que la Comissió d'Estratègia Digital de l'escola té un paper fonamental en aquest fet, perquè estem nosaltres mateixos provant i experimentant en el si de la comissió i també ho portem a les aules per fer-ho extensiu a la resta de claustre i que s'animin. De moment no tenim instaurat a tots els cicles i a tots els nivells com ho fem. Jo, per exemple, sí que ho faig amb els nivells d'I4 i I5, ho tinc a la meva programació i una de les activitats que faig sí que és psicomotricitat, però fem robòtica perquè ho fem a partir d'un conte i es presta a que amb 3 jocs i 3 situacions puguem fer servir el Tailbot, el robot compacte. La resta de gent, com us he explicat, a poc es van animant perquè veuen experimentat amb el Genius Hour si havien fet a cicle mitjà, doncs es van animant i ho van incorporant en les programacions. No tenim un moment concret de robòtica, sinó que la robòtica comença a formar part de les situacions d'aprenentatge com a recurs. Des que vam rebre la dotació de robòtica, el que fem és una vegada al mes, ho treballem amb l'alumnat en una sessió que tenim preparada per al treball globalitzat i que són 2 hores seguides, que permet un treball complet perquè l'activitat requereix de cert temps. De moment ho treballem de manera aïllada perquè és molt difícil, ens resulta molt difícil encara integrar-ho dins d'alguna matèria o treballar algun aprenentatge concret amb la robòtica. El que intentem fer és familiaritzar-nos amb el material perquè l'alumnat gaudeix de fer aquest tipus d'activitats i nosaltres també anem aprenent a utilitzar-ho i el que s'intenta és a la llarga, quan tinguem dominades les activitats que podem fer, integrar-ho dins del que és el treball quotidià. Estem aquí en el Centre d'Educació Especial Palau, una escola que atén alumnes amb trastorn neuromotor i, per tant, tenim uns alumnes amb una sèrie de característiques molt específiques. Els temps canvien i anem introduint, per exemple, tallers de grups flexibles, de robòtica. Aquí també
als nostres alumnes i als professionals els agrada treballar aquests temes perquè treballes d'una manera diferent tot el que és l'autonomia dels alumnes. El que passa que sí que és veritat que també hem de fer un esforç més perquè els nostres alumnes puguin accedir a treballar la robòtica. Hem començat a mitjans d'aquest curs perquè gràcies a un equip d'enginyers, mestres jubilats que ens han adaptat una mica al Bebop, hem pogut incorporar-hi commutadors i d'aquesta manera els nostres alumnes que no poden clicar les fletxes poden fer-ho a través del comunicador. Tots aquests projectes, malgrat sigui una hora a part, és una hora concreta que fem robòtica, tots aquests projectes sempre intentem que tinguin algun tipus de relació amb tot allò que s'està treballant a l'aula. Per exemple, aquesta classe, que és la classe dels pandes, doncs un dels projectes era construir un panda, com una espècie de grua, que el que feia era com salvar un panda que estava aturat en un espai. Ara mateix, que estan fent la construcció d'un camió d'escombraries, forma part també d'un projecte que durem a terme la setmana vinent, durant la setmana verda, ja que treballaran la contaminació acústica i és una manera d'introduir noves temàtiques o d'anar treballant altres temes com ara geometria o diferents temes que es puguin dur a terme dins de l'aula. A nivell d'infantil ho treballen els mestres d'infantil i a cicle inicial i cicle mitjà. Són els tutors que ho treballen a l'aula. A infantil està dins dels espais d'aprenentatge, igual que a cicle inicial, però a cicle mitjà i cicle superior fan grups partits. És a dir, mentre un grup, el grup A, està fent anglès, l'altra meitat del grup està fent robòtica. Per què ho fem així? Per arribar més als infants. Els alumnes són de tercer de primària, estan fent un projecte gran de centre que es diu Storytelling Robots i llavors ara el que estan fent és una targeteta on animen un personatge. Amb el Makey li engeguen una LED, però també fan que amb l'Scratch es mogui el personatge que ells han escollit perquè van començar com a projecte de Sant Jordi i llavors cadascú d'ells té un rol diferent. Uns són els makers, que són els que estan fent que el circuit del Makey funcioni, uns altres són els programes, que són els que fan que amb l'Scratch passi la màgia, que s'anime, que sone, que es moga, tot, i els altres, que són els designers, que són els que fan que la cartolina aquella que puguen retallar-ho amb la Silhouette Cameo, que és al final el que serà la targeta, que després animaran i tindrà un pla físic, que serà la targeta que han creat amb la Cameo, i la LED i l'animació en digital. Amb això ho treballem amb English, treballem el vocabulari en English, que intenten expressar-se, a veure, són nens de tercer, però és això, que intenten expressar-se com millor possible, perquè no siga una assignatura que es queda no amb el llibre, però amb un contingut que no fan servir, que vegin que aquí han de fer servir per a programar, per a crear, per a tot allò que volen fer ells. Els anem incorporant també una mica amb la temàtica del que estem treballant. Us explicava abans que hem fet el conte, doncs la robòtica també va del conte, era la Marieta que perdia els punts, doncs són els punts els que anaven a trobar, la Bebop trobava els punts de la Marieta per ajudar-la. Ara en aquest cas seran els clics de Playmobil que els anirem trobant per anar posant-nos en l'autobús i poder anar tots d'excursió. Busquem una mica com de motivació, sobretot per aquests petits, i una mica com un fil conductor perquè els engresqui una mica més. És bàsicament això, una mica. Al matí, quan arriben els nens, són espais lliures. Ells poden escollir on volen anar. I són 4. Normalment fem, perquè sempre tinc una persona a l'aula, fem 2 que són més dirigits, que necessiten la guia de l'adult o adulta, i uns altres 2 més autònoms. La robòtica la introduïm i la fem al llarg del curs, normalment als espais de matemàtiques. El que més hem fet aquest any, que estic a I5, ha estat la Bebop i aplicacions de tablet. A la Bebop el que treballem normalment són conceptes matemàtics, de formes, colors, però sí que també, com estem a I5 i estem ja introduint el tema de la lectoescriptura, aprofitem i posem alguna cosa relacionada amb el que és la lectura. Avui, per exemple, teníem colors
teníem insectes de la primavera i animals de la primavera, flors, i també teníem la paraula. Així que havien de buscar la imatge amb la paraula i també el color. Doncs ara mateix estem a l'aula de l'SpyMaker. És una aula en la que tant l'alumnat ve a l'hora del pati de forma lliure, apareix aquí, i el que fa és crear projectes a través d'una plataforma que es diu Tinkercad i després aquests projectes s'editen a l'ordinador, al Tinkercad, i es transformen en un projecte físic a través de la impressora 3D. L'alumnat ve quan vol a l'hora del pati i en unes quantes sessions setmanals crea el seu projecte. Aquest curs, per exemple, hem creat més de 170 projectes en els que el que volem és aquesta idea que té l'alumnat al cap, transformar-la en algo físic, o sigui, un clauer, un regal per a la seva família. Això és el que motiva una mica tots els infants. Estem fent uns robots que són de Lego, que es diu Lego Spike Train, que entres en una aplicació i tries el robot que vols fer. Ara estem fent un robot que té pinces i podem agafar les coses que no tenen pes. I primer mires un vídeo per a saber de què va i després te dona instruccions per a muntar-ho. I després cliques a Start, al robot que tu vulguis, i comencen a ficar-te dibuixets de les peces de Lego que tens que agafar per a muntar el robot. Programem a l'ordinador, programem i pots girar, caminar, moltes coses pot fer. Amb aquesta activitat aprenem programació, també a seguir els passos perquè si ens equivoquem en una cosa ja no va i tenim que tornar a fer-ho de nou. Ara estem fent uns robots que serveixen per fer rodar una maqueta que tenim aquí i el que estem fent és programar-los per a que pugui moure's la maqueta, girar i tot. Nosaltres ho hem utilitzat amb moltes peces, com per exemple aquí, que porta una goma o aquí una espècie de granàquia. Això ho fem perquè anem en un projecte a Barcelona que es diu Retotec i és un projecte de programació i tot això. Sí, la Helena ens ha ensenyat a programar i ara ja en sabem. Hi ha alguns que ja en sabien i hi ha alguns que no s'ho han ensenyat. A mi m'agrada molt perquè aprenem a construir, aprenem a treballar en equip i també aprenem a programar i és molt xulo. Perquè és molt divertit, és com un joc, muntar Legos, però també aprenem. I és xulo perquè també comparem els robots, qui este fa això, l'altre fa allò, i està molt bé. Molt xulo. M'agrada perquè és una manera de treballar amb companys, fem coses que no fem de normal i està xulo. Em sembla bastant divertit fer aquests robots perquè també després, si dona temps, podrien jugar, per exemple, a programar-lo que falli així o que pugui rodar. Al principi programar és una miqueta difícil, però quan li agafes el rumbillo ja és més fàcil. A mi m'agrada molt fer projectes al Tinkercad perquè inventar-me alguna cosa al meu cap i poder-ho fer físic és una cosa que em dona molta emoció perquè nosaltres, els nens, també molta gent, té una imaginació i a vegades quan no es fa realitat els nostres somnis o el que estem pensant, ens dona una mica de tristesa, que no puguem tocar-lo, fer moltes coses, i amb el Tinkercad podem fer moltes coses, crear-les. Com hem vist, els aprenentatges que es potencien amb la robòtica són molt variats. Amb la dotació que ja ha arribat als centres, els i les docents tenen l'oportunitat d'introduir la robòtica a l'aula. Ja sigui en moments dedicats específicament a la robòtica i a la programació, ja sigui dins de situacions d'aprenentatge d'àrees o matèries concretes, o bé sigui en projectes globalitzats,
Desenvolupar el pensament computacional a través de la robòtica permet que l'alumnat comprengui millor el món tecnològic on viu. Doncs ja heu vist el vídeo. Disculpeu que primer m'ha fallat una mica l'internet, he hagut de moure de lloc perquè se'm fa el partíem, però l'hem salvat i hem pogut dir el vídeo sencer. I després el penjarem a la xarxa, a la web, a la pàgina de la xarxa, el podeu veure. La idea, com he vist els comentaris que comença a haver-hi debat, el debat el deixem per la sessió territorial, que d'això es tracta. Avui només era obrir una mica la porteta i dir, com ho estan fent aquests centres? No diem ni que estigui bé ni que estigui malament, cadascú fa el seu camí, algú diu per què s'ha de seqüenciar. I heu vist que ells hem preguntat a cada un dels directors com ho teniu fet i ens explicaven com ho tenen. No és improvisació, ho tenen previst i estan fent les seves formes. El debat que estàveu fent era molt interessant, però bàsicament era això, anem a obrir la porta i anem a veure com es pot fer de diferents maneres. Un mateix centre, clar, anant molt ràpid i anar posant els títols, però evidentment és difícil un primer cop que ho veus donar-te compte, però el mateix centre ho fa de maneres diferents i resulta que el primer cicle està fent d'una manera i el segon cicle està fent d'una altra i el tercer ho està fent d'una altra, etc. Per tant, la idea és no donar unes pautes. No hem dit s'ha de fer 1 hora a la setmana, 2 hores a la setmana, mitja, tampoc diem... La idea és que estem rebent una dotació, que és una oportunitat que tenim i que podem aprofitar i el que ens interessa és, com a xarxa que som, anem a compartir què estem fent els centres per agafar idees d'uns dels altres. I llavors, gràcies a aquests 3 centres, que així, diguéssim, agafats al vol, han dit, bueno, si us explico el que estic fent, no parlo amb ningú, però jo us ho explico. I és exactament el que hem vist, 3 centres que ens ho han explicat. La idea és, a la sessió territorial, anem a fer això amb tots els altres centres. Llavors, parleu entre vosaltres què esteu fent, què us funciona, què no us funciona, quines idees podem agafar per l'any que ve, com ho podem organitzar, com ho teniu muntat. Al NUS, l'altre dia, un parell de setmanes, hi havia algú que deia, bueno, com organitzeu la robòtica a primària? Nosaltres en volem fer, però no sabem per on començar, no? Si som xarxa, justament és per això, no per donar grans idees i explicar com s'ha de fer les coses, sinó per compartir entre nosaltres maneres de fer que ens estan funcionant o les que no ens estan funcionant i que volem canviar. Per tant, el Ferran, que he vist que l'Albert i l'Arrel que començaven a posar aquí el debat, superinteressant, però no l'entomem per això, perquè la idea aquí no és donar resposta. No aprofundir. Sí, i molt interessant. Veiem que infantil ho veu clar. És un element motivador que engresquen en els nens i els relacionen amb continguts que volen treballar i les mestres d'infantil són les més innovadores amb el vídeo que hem vist. No tenen dubte. Ha sortit aquí, com feien servir, sí, però no sempre és així, però en aquest cas ha sortit així. Com treballaven aspectes de matèries concretes i no juguem perquè no, fem geometria, fem no sé què. Altres que deien, encara no ens atrevim perquè no sabem com van les eines, primer estem aprenent a veure com van les eines i quan llavors ho posarem en situacions d'aprenentatge. I algú deia pel xat, és que segurament es necessita aquest procés, si no en saps com ho posaràs a les matèries i deu tenir tota la raó del món. Les maneres són molt diverses, el material hi està arribant endavant. I segurament, i aquí estem parlant avui de robòtica perquè és el tema, però hi ha una part prèvia, hi ha pensament computacional. Si jo no sé, deia el Ferran per aquí, és que les crats de repente cansaven i no en saben. Si no tenim una base de pensament computacional important, la robòtica, que va lligat, el pensament computacional, faig robòtica, va fer pensament computacional una amb l'altra, però evidentment és important aquest pensament computacional que ens pot ajudar, que a vegades portar un robot a l'aula és més complicat, però el pensament computacional pot ser més senzill. En tot cas, són elements que estan arribant, elements que tenim oportunitat de fer servir, ningú ens obliga a fer servir, hem demanat, ens ha arribat al centre, i doncs, veiem idees i veiem opcions per dir, ostres, mira, això em pot anar bé, i veiem que, almenys amb aquests 3 centres que hem anat, la resposta era unànime. Els nanos estan més motivats. Ens ho deien els mateixos nanos i ens ho deien els mateixos docents. Insistim que ho hem dit ells, nosaltres no els hem forçat per res, hem preguntat i què veieu, com ho veieu, què funciona, i ens han dit això ells de la seva manera. Si us coneixeu podeu parlar i veureu que no estan trucats en cap moment, perquè no tenim cap mena d'interès. De fet, no tenim cap interès. És cada centre el que ho ha de gestionar. Si heu tingut l'oportunitat de veure la primera part de la subxarxa, haureu vist que ha fet el comiat al subdirector i que ha parlat dels mentors 4.0 que us vindran en el curs que ve, doncs és la intenció, La intenció és, primer, fem arribar aquestes dotacions, doncs
perquè tothom tingui l'oportunitat, tots els nens i tots els mestres, de diversificar els recursos que tenen per programar les activitats a l'aula. I després sempre és el que ve darrere, no? Necessitem que els mestres es formin i busquem diverses maneres per ajudar a la formació d'aquests mestres i d'aquests professors. Per tant, és la intenció del mentor del proper curs, és aliar-se amb els centres i amb els mestres que vulguin, que estiguin disposats a provar aquests recursos, a aprofitar-los. Són molts diners que és aquest el moment en el que arriben i amb unes directrius molt clares. En el món educatiu està molt claríssim tant la figura del mentor com els recursos de robòtica i de pensament computacional. I és una gran oportunitat, com diu el Jaume. Per tant, us animem a que proveu d'incorporar-ho amb una planificació. També algú feia esment, no? Això s'ha de planificar i s'ha de programar i algunes coses s'hauran de familiaritzar-nos, però això no vol dir que no programis i que no pensis en com ho vols fer. Són dues coses que no estan renyides l'una amb l'altra. Haurem de planificar i haurem de familiaritzar-nos i veure quin és el lloc, el moment, el temps i com ho implementem en el nostre centre en funció de com són els nostres alumnes, l'experiència que tenen prèvia i també dels nostres claustres. Per tant, des de cultura digital ho tenim molt clar, que la formació dels mestres i professors és molt important i que aquesta és una altra via. No cal oblidar per això que no fem robòtica perquè ens ve de gust, diguéssim. Recordeu que hi ha la competència digital de l'alumnat, on la competència 5 diu resoldre problemes utilitzant programació, pensament computacional i robòtica. Vull dir que Europa, que això ve del DICOM, considera que és una competència essencial per a la ciutadania tenir uns mínims de programació. Ja no per aplicar-ho a altres matèries, que també, sinó que tu, com a persona ciutadana, sàpigues mínimament com es programa i com funciona un robot, és una competència que et dona avantatge davant de com funciona el món. Per tant, no és que, mira, aquests els ve de gust promocionar-ho. No, que això ve d'Europa, ve del Ministeri amb la LOMLOE i, evidentment, de Catalunya amb el currículum, amb la competència número 5. Vull dir que, a més, hi ha un fonament. Vull dir que només per això aprendre programació i robòtica ja té sentit. Si, a més, ho podem aprofitar per altres avantatges, molt millor. Vull dir que en si sol ja el currículum marca que ho hem de treballar perquè ens fa entendre el món. De fet, si mireu al vostre voltant, és molt difícil. Passeu un dia 24 hores, des que us lleveu fins que aneu a dormir, i és impossible que no heu interaccionat amb alguna cosa que està programada. És impossible. Des del mòbil, des del despertador, des de qualsevol cosa de la televisió que poseu en dia, vas al tren i pagues amb la targeta, tot està programat. Alguna cosa, entendre com funcionen aquestes màquines, com es programen mínimament, no cal ser però tenir una consciència mínima com funciona és bàsic, i més ara amb intel·ligències artificials i tot el que vulgueu més. Per tant, això ho diu Europa, no ho diem nosaltres, això ho diu Europa. Per tant, evidentment, tenim material, doncs aprofitem-ho. Per tancar el tema, tenim, evidentment, formacions. El Pitu ha explicat algunes formacions relacionades amb això. Els CRP s'estan fent algunes formacions que ja estan tancades, però que al setembre es tornaran a obrir. Per tant, que es poden fer i animem que us apunteu a la formació. A la web de digital, projectes.xtec.cat/digital, tenim un apartat dedicat a la robòtica. Aquesta és l'apartat aquí comparteixo la pantalla. Aquest és el web digital, que és on intentem apuntar totes les coses que són de l'àrea de cultura digital. Aquí hi ha un apartat on diu ecosistema que diu equips d'infraestructures, i dintre d'equips d'infraestructura hi ha ordinadors, bifis, i un apartat, evidentment, és robòtica. I dintre de robòtica tindreu els 3 tipus de robòtica que estem donant. La part de robots educatius, la part de plaques concretes, que algú preguntava Arduino, sí, però tenim com a robòtica, sí, i els components d'altre sensor i de més. I aquí entrareu, trobareu cada un dels robots que estan en el desplegament que està fent el departament, i per cada un trobareu la informació que hi ha, fins i tot en algunes d'elles, per exemple, la placa en la microbit, trobareu algunes activitats. Si aneu aquí a la placa de microbit, a part d'explicar què és la placa, com funciona i informació diversa i fitxer resum, hi ha alguns vídeos per veure com funciona. Aquí a la part de baix trobareu una part d'activitats i tal. Per tant, teniu aquest apartat que creiem que és important que pugueu veure, que pugueu seguir i que pugueu consultar quan us vingui de gust, i aquí la deixem i per això l'anomenem.
No sé si vols afegir una cosa més, Pepi, de la part de robòtica. No, bueno, que a motiu del desplegament dels nous mentors que estan orientats a ajudar a desenvolupar el pensament computacional i la robòtica, doncs tota aquesta bateria de recursos i d'activitats que posarem al vostre abast, doncs l'estem implementant i desenvolupant perquè hi hagi per totes les matèries i pugueu seleccionar els recursos que millor puguin anar a la vostra aula. Hi ha una pregunta, Jaume. La veig, el Ramon, no? Una intervenció del Ramon que ens tira la canya. Ens agrada molt, ens agrada. Gràcies, Ramon, gràcies. Ens agrada molt perquè hem debatut molt què és el pensament computacional, poca broma. Diu el Ramon, m'agradaria saber què enteneu el pensament computacional, perquè jo la veritat no ho tinc molt clar. De fet, no és gens fàcil dir-ho, però de fet, jo em tiro a la piscina, no hauria d'anunciar-ho, però de fet, dins de l'àrea hem fet un debat molt important, molt seriós, i hem fet un document, encara no està tancat, l'estem compartint amb experts perquè no sigui només la nostra opinió, sinó els experts també hi sigui, però no sé si serà el juliol, serà el setembre o l'octubre, no serà més enllà, que traurem un document justament per això. Quan parlem de pensament computacional, de què estem parlant? Què és pensament computacional? Què no ho és? Tot i que és un terreny pantanós i segons quin autor diu una cosa és com una altra, però intentem posar un marc comú, un significat compartit, i a partir d'aquí com ho podem treballar i donar pistes i orientacions. Això ho traurem. Així que el document el tenim fet nosaltres, però l'estem compartint amb experts, per tant, pot ser que hi hagi canvis. Per tant, no sé si hi ha molts canvis, serà d'aquí al setembre, i si n'hi ha pocs, serà al juliol. Però justament per això, Ramon, no et contestem així ara de via veu, perquè aquest era un debat que teníem nosaltres, i més pensant en això, l'any que ve vindran uns mentors, no pot ser que cadascun tingui una cosa diferent. Hem d'anar tots a la una, i en aquest sentit hem fet un document on estarà això. Per tant, perfecte, la pregunta, i així ens dones el cable per... Sí. Veig el Ferran i la Marta que diuen que no tenim hores per fer tecnologia, hi ha més tecnologia. Estem d'acord, fixeu-vos que no entrem, no diem quantes hores, diem, la dotació és aquesta, els robots són aquests, us estan arribant, els podeu aprofitar, però no sé jo què et diré si has de fer 1 hora, 2 hores, 3, 5 minuts, si ho has de fer... No, és una oportunitat. A partir d'aquí, treballem-ho com sigui. Si tu, com a professional que ets, tens un criteri i consideres que ho has de fer menys, nosaltres no et direm que no. Simplement és, el material el tens, fins fa 2 o 3 anys podríem dir, que no hi ha cap material, com voleu que fem robòtica si no en tenim? I seria lògica la queixa. Ara el material ha arribat, doncs podem començar a fer coses en aquest estil. Jo crec que no he insistit més, la idea era només obrir aquesta finestra, l'hem obert, ha quedat clar, per tant ja està, no té més bé. Ja avançarem al proper curs. Sí, exacte, al proper curs avançarem. Un altre tema que volíem tocar era el tema de la comissió. Acabem un curs i què passa a la comissió? La comissió ha de fer alguna cosa concreta i segur que ho sabeu tots. Anem a repassar una mica ara al final de curs què és el que tocaria a la comissió. Estem a la subxarxa de comissió digital de centre, doncs hem de dedicar 5 minuts a repassar allò que la comissió, vosaltres com a representants de la comissió, tindria sentit que penséssim, que valoréssim a veure si ho tenim. Bàsicament, el que ens toca fer ara és avaluació. Diu el document aquell famós de l'estratègia digital de centre que almenys un cop l'any la comissió hauria de fer avaluació d'aquesta estratègia digital. Recordeu que l'estratègia digital tenia aquestes 4 fases, una fase de diagnosi que la majoria de centres la van fer l'any passat per definir uns objectius i fer una planificació. Durant aquest curs, alguns ho havien fet abans, però durant aquest curs s'han començat a posar les activitats sobre en marxa i ara quan arriba al final de curs és quan toca aquesta avaluació. Què vol dir avaluar? Bàsicament, avaluar vol dir anem a repassar quines activitats hem fet, quines teníem previstes i quines hem acabat fent i si les teníem totes bé, si no, per què no han passat. Anem a mirar una mica què ha passat amb les activitats que teníem previstes. Segur que n'hi ha algunes que han funcionat molt bé i estem supercontents i segur que algunes no s'han acabat fent pel motiu que sigui. Per tant, és un bon moment parar i repassar tota aquella planificació i si realment totes les activitats s'han fet i s'han fet com nosaltres esperàvem. Seria la primera gran part. La segona és, recordeu que cada un dels objectius tenia uns indicadors associats. Evidentment que estan pensats els indicadors per quan s'acabi l'EDC, en 2, 3 anys, depèn de cada centre ho ha fet els anys que ha volgut. Però anem a mirar com estaven aquells indicadors. Això ens dirà si anem avançant o no. Per tant, fer una mica de control, de dir, mira, aquell indicatiu, aquest objectiu tenia aquests indicadors i ara mateix no els estem aconseguint o si l'estem aconseguint per cada un dels objectius que teníem, doncs és una bona opció. Les activitats també tenien indicadors. Mira, l'activitat esperava amb aquests indicadors. Doncs fer un repàs de tots aquests indicadors que teníem previstos, que normalment també posàvem una persona responsable a cada indicador, doncs ara seria el moment de fer aquest balanç per mirar-ho. Per què? Perquè sempre hem dit que l'estratègia ha de ser un document viu, ha de ser una cosa viva, no pot ser una cosa allà prehistòrica que està allà marcada 3 anys i ningú toca res. Per tant, si convé, a partir del que hem vist, amb les activitats que estem fent i les que no estem fent, amb els indicadors que estan avançant com volem i els que no, canviem coses.
Igual ens cal fer més diagnosi perquè hi ha alguna cosa que no ens fallava i mira, parlarem amb no sé quines famílies per ajudar-nos. Potser sí. O parlarem amb els alumnes i farem una enquesta per... Potser sí, és una opció, o potser no cal. Potser hem de tocar els objectius. Ostres, aquest objectiu el vam posar i era massa ambiciós i no estem aconseguint-lo. Potser l'hem de rebaixar perquè puguem fer coses més concretes. O potser hem de canviar les activitats. Doncs mira, havíem pensat pel següent any aquestes activitats i no podran ser perquè no estan d'allò. O n'hem de posar de noves. Tu, que ens ha aparegut aquí la IA, que no sabíem res de la intel·ligència artificial, i això és un problema que tenim, per tant l'hem d'afegir. O resulta que ens ha arribat la dotació de robòtica que no hi pensàvem, i ara tenim una posició de robòtica, igual hem de posar un objectiu que sigui alguna de la robòtica, perquè a més tindré un mentor que em pot ajudar, i l'any que ve no el teníem posat, i creiem que és interessant posar-ho o no. Per tant, aquesta última reunió de reflexió de la comissió creiem que és important, on diguis, no, mires tot el que havíem previst, tot el que s'ha vingut de nou, perquè el món digital és així. Sabem que el món digital no està quiet i avança de manera vertiginosa. En el cas del que vam preveure fa un any i mig o dos, quan fèiem l'EDC, ha canviat del tot. Per tant, no passa res, és un document viu. Actualitzem-ho. Podem fer, per tant, això per nosaltres és una tasca, com a comissions que sou, és una tasca important. Fer aquesta parada, no sé si ha de ser el juny, si treballeu la primera setmana de juliol o no, si ha de ser el juliol, o igual algú fa el setembre, en algun moment, de dir, no, parem com a comissió, fem aquesta anàlisi, ens fixem nous objectius o no, els deixem igual, ens fixem noves activitats i l'any que ve tornem-hi, que no passa res, i el curs següent seguim, no? Però si no, és veritat que ens pot crear una EDC que es quedi estanca i que llavors es desfaci de la realitat, que la realitat és molt canviant. Per tant, només volíem dir aquesta pinzellada, dir aprofiteu aquests últims dies que ens queda, aquest mes que ens queda de període més o menys, ja sabem que és el d'avaluació, ja sabem de tot, és veritat que el juliol, quan els nanos acaben aquella setmana última, igual al matí es pot colar una hora, hi ha avaluacions, però no seran totes. Mirar a veure si d'alguna manera es pot posar aquesta reunió de la comissió última per intentar fer aquesta una mica d'avaluació. Una mica és la reflexió que volíem fer i que volíem animar-vos a que no us la deixeu, perquè per nosaltres és tan important aquesta com totes les activitats que hem fet. Està molt bé fer moltes activitats, però si no parem a reflexionar si són útils, si estan servint o no, doncs podem fer, que ens ha passat moltes vegades i et dones compte que l'objectiu que tenies era un i estàs arribant a uns altres perquè no estàs esperant a fer aquesta reflexió del que necessites fer. Doncs per això volíem fer aquesta petita parada. I ara l'últim tema que volíem tocar era una mica la xarxa, Pepi. Molt bé, sí, ja per anar tancant, doncs mirem a veure què hem fet en aquestes 4 sessions de la xarxa. Doncs la primera, si feu memòria, doncs recordareu que va ser què fer amb la tecnologia digital, que ens va acompanyar la Sílvia Sorita, que va tenir una acceptació molt elevada, si us hi fixeu. Doncs tant la primera sessió, tant pel que fa a la valoració general, si mirem les valoracions de 4 i 5 punts, que són les millor valorades, doncs acumulem de l'ordre d'un 84% o en el cas de la ponència que va fer la Sílvia, que ho va fer molt bé, doncs va arribar al 90%, que ens va ajudar a visualitzar com hem d'entendre la tecnologia per incorporar-la en projectes i en el dia a dia de l'aula. I va posar una mica de sentit comú, deia ella, si feu memòria. En la segona sessió de la xarxa, doncs aleshores vam pensar que era interessant recordar quines eren les funcions de la Comissió Digital de Centre, perquè veiem que està prou consolidada en molts centres, però que en aquesta comissió es podien afegir persones que no havien format part de cap comissió digital i que, com que no tenim una tradició tan recent, doncs que calia insistir en quines són aquestes funcions de la xarxa. L'interès d'aquesta sessió es va reduir una mica. Si veiem els resultats de 4 i 5 punts, doncs arribem a un 75% pel que fa a la valoració general i van participar gairebé 2.000 persones en les enquestes i la intervenció que va fer el Nacho Galvez de l'àrea de cultura digital explicant aquestes funcions doncs va tenir una acceptació més elevada, donat que suposo que són sempre la participació del ponent aterra més, dona més concreció i ajuda a visualitzar continguts que poden ser més aplicats i més interessants de manera general. En la tercera sessió vam agafar el document d'orientació sobre la competència digital de recent publicació i aleshores vam mirar quin era el contingut d'aquest document i com el podien aplicar en els nostres centres.
va baixar una mica les enquestes i també la visualització de la sessió i tenim també, ja veieu, a prop del 80% tant pel que fa a l'avaluació general de la sessió com la pròpia explicació i descripció del document d'orientacions de competència digital. I en la quarta sessió vam treballar el tema de la identitat digital, un tema jo crec que és superinteressant i si us hi fixeu es veu, es demostra en les enquestes, quan els temes encerten en els neguits que com a docents tenim, doncs l'interès que es manifesta, que s'expressa, doncs també visualitzem que és superior. El propi tema ja fa una crida que en el moment de la sessió la gent estigui expectant i pugui participar en directe del contingut de la sessió. I veiem que aquí també, si estem a prop del 85% en l'avaluació general, sempre, com la segona part, té millor acceptació que no pas la primera, que és més general i no té tant d'interès. I aquí la Davinia Ligero va fer una bona comunicació per orientar en la visualització i entendre en què consisteix aquesta identitat digital que té molts aspectes que potser no sempre tenim en compte. Per tant, la identitat digital és un concepte molt ampli, molt important per treballar amb els nostres alumnes i ella ens va ajudar una mica a posar el focus en tota l'activitat que tenim al web en realitat. Com qualsevol cosa que fem al web fa aquella traça, aquell perfil del qui ets en el món digital. Molt bé, i fins aquí la sessió d'avui. Si vols que comentem alguna cosa, Jaume... Sí, primer de tot, agrair-vos la fidelitat, que ens valoreu d'aquesta manera, per nosaltres és un orgull. Fixeu-vos que, igual no ho sembla, perquè diu, mira, per 5 seminaris que hem fet, a darrere tenim molta feina, són moltes hores de pensar. Per sort hi ha un equip de dinamitzadors que també els agraïm, amb CRPs, mentors, assessors digitals, que ens ajuden a pensar temes, que ens ajuden a buscar gent. És una feinada, però una feinada que quan veiem que les enquestes són bones, doncs ens recompensa de sobres. Això que estem fent, que és molta feina d'operació, té un impacte, la gent ho valora positivament, per tant, agrair-vos aquesta fidelitat. Dir-vos que el formulari d'assistència, com sempre, el trobareu a la web, ja està obert, per tant, ja podeu contestar. Teniu fins al dia 25 de juny per dir que l'heu vist, per tant, si algú no ho veu en directe, com sempre, aquesta vegada teniu fins al 25 de juny per poder tancar, perquè els mentors sabeu que els mentors digitals acaben el 30 de juny, ja és el seu... L'any que ve serà una altra cosa, el que és mentoria digital s'acaba el 30 de juny i com que molts d'ells porten les sessions, per tant, també han de tancar el GETAF i aquestes coses, les certificacions, per tant, evidentment, els hem de deixar 5 dies perquè acabin de veure qui ha assistit, qui no ha assistit. Per tant, teniu fins al 25 de juny per poder respondre al formulari, que ja, com deia, ja el teniu obert i el teniu enllaçat a la web de la subxarxa i si no, també el puc posar aquí en el xat i així tothom el pot veure. Això, bàsicament, agrair-vos. L'any que ve ja comencem a donar-hi voltes, ja estem pensant a veure com treballarem, quins temes treballarem, no volem avançar-vos res perquè, evidentment, estem encara treballant amb l'equip i hi ha idees que igual acaben caient, altres igual que surten noves, per tant, tampoc volem avançar res. La Maria us anunciava abans que era el 19 de setembre és quan començarem. És veritat que per les comissions potser no té tant sentit començar tant d'hora, però el que no volem fer són 2 xarxes diferents. De fet, tenim una xarxa que després fan 2 subxarxes. Però la xarxa és una, la xarxa territorial de cultura digital. Pels coordinadors és imprescindible començar el 19 de setembre perquè tindrem moltes informacions a donar. Per tant, nosaltres diem el mateix. Si algú diu, home, és que encara no es té ni apuntat, perquè l'últim s'acaba el 22 de setembre, el pandèmia per apuntar-me és el 22. I m'estàs fent ja la xarxa el 19. Recordeu que, igual passarà el següent any, el següent curs, nosaltres emetrem el dia 19 en directe, que està molt bé que ho feu en directe perquè així podeu fer preguntes i de més, però queda gravat i el formulari tindreu fins a la següent sessió, que segurament serà al novembre. Per tant, si algú el dia 19 de la comissió no pot estar, però s'apunta igualment al GETAF i a mig d'octubre se'l mira, doncs també valdrà. Però ens semblava important aquesta idea de no som 2 xarxes, és una xarxa territorial de cultura digital amb la comissió i amb els coordinadors, que normalment estan dintre la comissió, que estan tots junts, però hi ha temes específics, per tant, hi ha un moment que ens separem, però volem clar que és una sola xarxa i la volem seguir d'aquesta manera, per això el 19 de setembre començarem tots
amb aquest nou curs i a veure com funciona. I com ja sabeu, doncs el coordinador digital necessita molt suport en l'inici de curs i és per això que l'avancem tant, que l'avancem el 19 de setembre, que és una data raonable. Sí, hi ha alguna pregunta. La Verònica Domínguez diu que no li apareixen les assistències que ha fet. Com que ara heu de fer el territorial, no patiu. Quan feu la presencial aquesta del territorial, comenteu amb els CRPs, que són els gestors de l'activitat, i aleshores, si s'ha descuidat alguna cosa o hi ha alguna incidència, doncs la podreu resoldre amb ells. Tenim un tema, tal com ho fem nosaltres, el primer cop que t'inscrius en el formulari et demana quin CRP estàs. Llavors, això és el que marca. Llavors apareixen els CRPs, llavors pot ser que algú s'hagi equivocat de CRP i coses d'aquestes. Si heu contestat els formularis, si el formulari està contestat, no passa res, parleu amb el qui dinamitza la sessió, sigui el referent del CRP o sigui el mentor, qui dirigi la sessió territorial, i comenteu, i ell t'ho fa arribar, busquem la incidència i ja està. Perquè no hi ha d'haver-hi més problemes. Ens diu el Sergi si hem pensat fer les sessions de subxarxa de noves diferents per tal que puguem participar a les dues. Expressament, ja sé que no tothom ho comparteix, expressament hem decidit aquesta opció no fer-la, perquè creiem que no volem carregar els coordinadors. De fet, els coordinadors han d'anar als coordinadors i la comissió digital té més membres, per tant, algun d'aquests altres membres ha d'anar a la subxarxa. I quan es trobin a la subxarxa ja intercanviaran. I si algú considera que una cosa molt important, queda gravada. Per tant, si algun coordinador dius que jo me la vull mirar, no passa, queda gravada. Però la idea seria evitar que els coordinadors hagin d'anar a les dues. No els volem sobrecarregar. Les coordinadors és aquesta. Aquesta és l'altra. Aquesta és la de la gent de la comissió. Per tant, enviem un representant i ja està. I a la comissió segur que compartirà. Segur que el coordinador donarà coses que han dit, mira, ens han dit a les xarxes i ho compartirà amb la comissió. I al revés, si segur que algú que ha anat a la comissió ho compartirà i en aquell moment el coordinador s'assabentarà. Però la idea és no sobrecarregar i no intentar que els coordinadors vagin a les dues. Que prou carregats els tenim de feina, no cal que parlem del tema, que sabeu tots com estan de feina. Per tant, la nostra postura, encara que igual no és compartida per tothom, en aquest sentit no ha canviat i continua sent així. La Comde no hauria d'anar al coordinador. La té gravada per si algú se la vol mirar, que se la vagi a 1,5 o a 2, que anirà més ràpid, però la idea és que no participi aquí, justament no hauria de participar. Aquesta és la idea. I a veure si aconseguim que les comissions realment estiguin empoderades i tinguin prou capacitat per no dependre sempre del coordinador. Ja sé que hi ha comissions de tot, Hi ha comissions que són 2 persones i hi ha comissions que són 15, i cada centre és un món. Però, en tot cas, si fugim dels centres i mirem filosòficament, la comissió hauria de ser prou empoderada perquè fos així. Pregunta al Raül si la Comde ha dit alguna cosa. No, la Comde certifica hores de formació. Si heu fet són 30 hores de formació, no acredita absolutament res. No té res a veure amb les acreditacions. Per tant, no hi ha cap acreditació absolutament de res. Molt bé, Jaume, doncs res. Ho deixem aquí, són les 7 ja passades. Ho deixem aquí, una bona sessió, perquè hem vist escoles i quan toques escoles i veus el que passa en la realitat sempre és maco de veure els nens i nenes tocar robòtica. I vam tenir la sort d'anar a gravar-ho, que això encara és més xulo que vam veure en directe. Hem pogut recordar l'experiència d'anar a visitar aquests centres. I, bueno, que tingueu un bon estiu. Esperem que sigui del vostre interès la subxarxa del proper curs i molta força pel treball que feu dia a dia per acabar el curs i per començar el proper curs amb molta il·lusió i ganes i que disfruteu molt de la vostra feina, que és molt interessant. Un plaer, perfecte. Vinga, bon estiu, que vagi molt bé. Una abraçada. Adéu-siau. Adéu, fins pel proper curs.